una polèmica pel projecte Banderes de l'Àlvar Calvet i que vol provocar la reflexió, cobrint amb banderes espanyoles el monument de Roger de Llúria i cobrint amb estelades el monument dels despullats, dels herois del 1811. El que s'ha generat una polèmica amb posicions eh, divergents de què s'ha de fer, què no es pot fer en el patrimoni, quins són els usos que hem de donar als espais patrimonials, a quins valors els volem associar. Roger de Llúria, costa tot dels despullats o dels herois de 1811. Aquesta setmana, al Digues la Teva, ens avancem al debat i us preguntem què us sembla aquesta actuació artística, aquesta performance consistent en situar banderes espanyoles i independentistes en una i altra escultura. Ho veieu? Lícit utilitzar el patrimoni de la ciutat per aquest tipus d'actuacions? O considereu que pot crear controvèrsia en un moment delicat? Participeu amb els vostres missatges a les nostres xarxes socials de Ràdio Ciutat de Tarragona, a Facebook o Twitter amb l'etiqueta Digues la Teva TGN o envieu els vostres missatges de text o veu al 644 30 39 70, al nostre WhatsApp. Participeu, digues la teva. Digues la teva, Adrià Requesens.